Home, m'imagino que perquè quan fan el sofregit de l'oli el remenegen, entonces el passegen. I antigament el portaven al forn, de casa al forn. El passejaven sempre, passejaven la cassola en l'arròs y el caso en el condumio. Porque antiguamente no habían hornos en casa y se llevaba al horno de cocer el pan. Entonces era de casa al horno hay un tramo y tenía que ir el arroz, pues iba paseándose de casa al horno y luego cuando estaba hecho bajaba o venía del horno a casa, o sea que fíjate tú si llevaba trayecto el horno, si estaba paseado o no. Entonces de ahí viene todo el tema ese del arroz paseado o pasejat. Que lo hacían de toda la vida, era hacer puchero, un puchero bueno, un buen caldo, y entonces al día siguiente hacer el arroz al horno con los ingredientes que quedaban del día anterior, que eran los garbanzos, la pelota, el caldito, ahí se añadían unos ajitos, una morcilla, unos trocitos de patata, tomate, el arrocito i al horno. Hi ha moltes receptes de cassola. Segons la zona, els pobles, ja està la recepta de les sobres del puchero, està la recepta de l'arròs en tanda, la de l'arròs d'estiu, la cassoleta d'estiu, sols en verduretes. Totes les que vulguis. N'hi ha des de sobres de puchero hasta de costelletes, en pilotes, arròs rossejat, també la de cassola d'estiu, també una cassola que així ja pràcticament no es fa, és una que es feia en estiu de fesols de careta. En Sorió representa la cassola un dia de festa, un dia de juntar-nos, que normalment la mengem el dia de la Mare de Déu, després de la Professó. En Alcúdia, el dia de la Baixa del Cristo, lo típic era fer puchero, o bé el feien el dia antes. I entonces del caldo d'eixe puchero feien arròs rossejat perquè així a les dones se'l deixaven fet i se n'anaven a veure la professó. Creo que sí, porque yo tengo familia de Albacete, pues yo soy de Albacete, y mi madre, por ejemplo, cuando probó el arroz al horno, me dijo, Aurora, qué arroz más bueno has hecho. Jo penso que la cassola pot ser un plat molt atractiu perquè, a més, n'hi ha moltes varietats de fer cassola. La cassola és, per a mi, el millor arròs del món. Està la paella, però nosaltres la cassola és la cassola.